Bona tarda. No estàs molt a prop? No, estem zero. Bona tarda. Estem aquí a Finale Ligure, a la platja. Pietra Ligure. I ara hem arribat aquí, farem un vlog cada dia durant 5 dies que estarem aquí i us anirem explicant com va la cursa i com va tot al voltant de la cursa. Ara aquesta tarda tenim una missió que és aconseguir un fons de llanta amb els nostres amics de Mavic. Objectiu, que ens arreglin una roda, ens fem veure per gent que s'han d'en bici, no en sabem, Sí. però bueno, ho farem veure i missió d'avui, a veure si la completem i demà dia d'entrenos i dissabte carrera. Let's do it! Tindreu un vídeo cada dia aquí al canal. Hem arribat aquí a la carpa Mavic, però està més xapada que el cony d'una monja i a no ser que ens hi colem, no sé com aconseguirem un fons de llanta. Però bueno, hi haurà temps per tot. Gent, us preguntareu per què el MUP ha vingut a aquest viatge. Jo per córrer, en MUP a part, aquí el tenim. Té la seva col·lecció de monedes de 2 euros. I ara farem una revelació, a veure aquí. A veure què, va. Italianes. Res, espanyol. Busca les italianes. Res. Luxemburgo, bona. Per mon avi. Que fa la col·lecció. Ja tenim roda arreglada, bici a punt per demà, tot ready. Aquí tenim el muntatge, tenim el MUPA, muntant la tenda de campanya. Aquí diu quedar-nos. Pam, nyec. La 2 seconds. A veure, que em vola? Bici ready. Molts us pregunteu què muntem de pneumàtics. No ens pregunta mai ningú. Pneumàtica davant. Monstre. Vittoria. A darrere, el tenim allí, el tenim allí. Vittoria, Maza. Pneumàtic, D-Max Park. Important. Ai, l'aro. Va, molt bé, molt bé. Discos Galfer, el Shark. Que unes queixalades que amb bona meva arrenca tot el que troba. 4-1, no falla. Ready per demà. Pim, pam. Botiga que ens apoya, Track. Recordeu sempre. Track Bellpuig, la millor tenda de Catalunya. Tot tinguem ready per demà. I després te Homes i homes. Va, sí. Fica panxa. No, molt fluix, molt fluix. Mira. Passa. Passa, tu filla, fem molt fluix. Treu-ho! Va, Vinga, que veiem que una samarreta. Suau, eh? Suau. Que sí. Suau. Que sí? Fica't! Va! Però que ets un... Los huevos. Sí, però que és tonto. Què diu el MUPA per aquí? Diuen que amb això hem de fer remontes demà. Amb això de fermentes demà. La bici com a molt i cap l'aro. No crec que és més. Jo condueixo. Finale Ligure, bé que Jo maco. condueixo. Hòstia, Aquí tenim el riu Ligure. Molt maco. Molt maco. és real. Què sé com es diu el riu? Jo què sé com es diu el riu? Ni puta idea. Mira la torreta. Torreta, nyec, clavada. Bueno, gent, dia d'avui Finiticao. Aquí deixem despedida d'en Jan MUPA. Avui, primer dia del vlog, primer dia dels vlogs que farem a totes les World Cups que anem i tindreu més vídeos, més contingut, més complet, que avui ha sigut una mica just, però bueno, esperem que demà estigueu aquí apoyant-nos i ens veiem.